La Fira del Ram té una llarga tradició a Palma, però la seva estètica ha mudat al llarg dels anys. Entre aquest gravat del Die Balearen de l'arxiduc Lluís Salvador a finals del segle XIX i avui, han canviat molt les ubicacions, l'estètica i també les atraccions. En aquesta recopilació d'imatges feta al compte de Facebook Fotos Antigues de Mallorca podem veure les paradetes davant la Porta de Jesús a la Rambla o a les avingudes. Per passar després als instituts, al Parc de la Mà o al Parc de Sarriera. Amb aquestes imatges ens acomiadam avui. Ara us deixam amb la previsió del temps i a continuació, web com anam. Que passeu molt bona nit. Adeu.